asseguren que has dit que tiraràs el temple a terra i que en 3 dies en construiràs un de nou. La popularitat del Natzaret ha envalentit els celotes i pretenen rebel·lar-se. El seu judici podria provocar un alçament. La paraula d'un jueu contra el poder de Roma? Crucifiqueu-lo! I a través de les seves ferides, nosaltres, tots nosaltres... Totes dues peticions. Dieu a Corneli que posi fi al patiment del Natzaret. Dies que el crucifiqués. I vaig fer que el crucifiquessin. Què és fa mal? Què passa amb aquesta poca cosa que et neguiteja? Com ja deu saber, el van enterrar en el sepulcre d'un dels ancians. El poder dels teus sobirans romans. Però si així s'ha d'acabar tot això, posaré una guàrdia romana en el sepulcre. No sé que els teus somnis i xerrametes. El Natzarè era de carn i ossos. El vam esquarterar i la seva sang rega tota la ciutat. Vaja, no hi ha dubte que el temple és un gran focus d'atenció per les seves celebracions, senyor. Però prosperen dia a dia gràcies al lideratge del gran sacerdot. Les paraules tan buides, només sense accions que les demostrin. Les seves opinions són en va. I Josep no vol dir pas que ho fos. El Natzarè va prestar ajuda a tot el que es va alçar en armes contra Roma. Està molt cansada. Està abandonat. Per la llibertat, uniu-vos a mi! Nosaltres? Però nosaltres no. Sang de la nostra sang. Espera que tornem a Galilea. El nostre deure són les nostres famílies. 3 dies! És el mínim que li devem. La nostra fe només ha d'aguantar 3 dies. I si... Per què no hauria de ressuscitar ell? Vas estar amb ell? No. Li van fer portar la creu fins al Calvari, on el van crucificar. El més alt perquè tothom el pogués veure. Però no era humà. Possible! Em menteixen. Sigui com sigui, no podem donar peu a la formació d'un rumor amb tot això. Doncs pensa de pressa alguna cosa per evitar-ho. Si us pregunten, limiteu a contestar que us vau quedar dormits i que mentrestant els seguidors del Natzarè van aprofitar per obrir el sepulcre i endur-se el cos. No ho entenc. Però com és possible? El van deixar aquí mateix. I ha estat capaç d'endur-se en el seu cos. Tenien prou matar-lo que havien d'esborrar el seu rastre. Què plores? Te l'has emportat tu. Amb qui? Si te l'has emportat tu. Sisplau, digue'm on l'has deixat i jo aniré a buscar-lo. Maria? Rabuni, esteu viu, senyor, esteu viu. Ves i dona la notícia als meus germans. Però... Aquest assumpte. D'acord, governador. La seva absència. I una gran culpa per no haver estat amb ell fins al final. I vergonya. Molta vergonya. I li voldria dir que em sap molt de greu. Romans, nois, hem de marxar. De fantasia, jo el vaig veure morir. Per què se m'havia d'aparèixer a mi? Em va dir que us ho expliqués i així ho he fet. Jesús m'ha parlat amb la mateixa naturalitat que us parlo ara. Que el cos segueix a dintre i la caca ha ressuscitat. Ho creus ara, Tomàs?
El vam veure, tots nosaltres. Nosaltres vam estar amb ell. Vam tocar-lo, vam menjar amb ell, vam seure amb ell. El Pere, el seu amagatall? Vaig destrossar aquell lloc personalment. No el tenien ni quan van fugir, ni el tenien allà. Com detesto aquest lloc? Aquesta Que em negaria 3 vegades, vaig pensar. Tu a mi no em coneixes. Però tu em coneixes més a mi que jo a mi mateix. Pere, tu m'estimes de veritat? Sí que t'estimo. Cuida els meus anyells. M'estimes, Pere? Tu saps que t'estimo. Ells i els manaments que us vaig donar. I ara, finalment me'n torno amb el pare. Aneu pel món i doneu la bona notícia a tothom. I no tingueu por.